El Club Hoquei Lloret podria recuperar els despatxos el que va perdre el passat dissabte a la pista. El conjunt salvatà ha presentat una impugnació davant el comitè de competició de la Federació Espanyola de Patinatge per una presumpta alineació indeguda del Mataró en el partit de l'última jornada de l'Hoquei Lliga Plata Nord. Un duel que va acabar amb derrota lloretenca per 4-7 i que va deixar el Manlleu com a campió i equip ascendit directament a l'Hoquei Lliga. Segons defensa el Club de la Selva, el Mataró hauria alineat el porter Sergi Granyer en fitxa autonòmica, malgrat haver superat el límit de 10 partits per mes, sense disposar de fitxa estatal a l'Hoquei Lliga Plata. El Lloret considera que aquesta situació constitueix una alineació indeguda i reclama que se li doni el partit per guanyat. Si la reclamació prospera, el gir classificatori seria total. El Lloret passaria a ocupar la primera posició i obtindria l'ascens directe a la màxima categoria de l'hoquei patins estatal, mentre que el Manlleu hauria de disputar el play-off d'ascens. El club lloretenc també ha sol·licitat l'ajornament de la promoció d'ascens fins que hi hagi una resolució definitiva del cas. En principi, els salvatans han d'enfrontar-se al Vilafranca en l'eliminatòria de promoció, amb el partit de tornada previst a Lloret de Mar. Ara, però, el desenllaç de la temporada podria decidir-se lluny de la pista. El comitè de competició haurà de determinar si hi ha hagut irregularitat en l'alineació del conjunt maresmenc i si el Lloret acaba obtenint als despatxos un ascens que se li va escapar sobre el parquet.